Estàvem al principi de l'informatiu. Avui tenim aquí amb nosaltres l'alcalde Enric Oliver i el primer tinent alcalde Benet Fuster. Moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a vosaltres. Fa tot just un any d'aquest pacte de govern. Com ha anat aquest any? Ha passat ràpid? Quin és el balanç que en feu? Bé, un any ha passat des que es van celebrar les eleccions. Realment, potser sí que poques hores després ja estàvem tramant una mica l'acord o les intencions d'acord, però va haver-hi 3 setmanes de treball i finalment el 13 de juny va ser quan vam constituir l'Ajuntament. Vol dir que un any no hi som, no fa que hi som, però bé, estem contents i satisfets. Què és el que s'ha fet durant aquests mesos? Bueno, doncs vam començar fent moltes de les coses que, de fet, havíem anunciat que faríem. Com a mínim, moltes d'aquelles que es podien fer de seguida. Vull dir que ja en els primers plens es va aportar la modificació de les reserves viàries del quart cinturó, es va aprovar l'ordenança sancionadora d'habitatges buits, es va aprovar doncs un reglament de prestacions econòmiques de serveis socials. S'han fet diversos plans, de fet hi ha un pla de salut en marxa, un pla d'igualtat que s'ha sol·licitat, de fet, bueno, vull dir que de fet, hi ha moltes qüestions que estaven a l'agenda que de seguida que vam arribar doncs hem enfilat. Òbviament no és un any de tancar coses precisament, o sigui, aquí no venim a explicar avui precisament tot allò que hem tancat, però sí que és un any de començar-ne i de posar els fonaments per moltes altres. Perquè respecte al tema dels habitatges buits, s'han comptabilitzat, no?, aquests 430 espais, però no sé si en aquests mesos es podria haver fet alguna mesura una mica més efectiva, que ja s'estiguessin fent servir. Bé, el que ha passat una mica amb el cas dels habitatges buits és que vam escollir una manera de treballar que s'ha vist estroncada per la impugnació de la llei 24/2015 al Tribunal Constitucional. Nosaltres teníem un pla i el pla tenia bàsicament dues potes. Una pota era atendre totes les emergències de serveis socials i, per tant, totes aquelles persones que necessitaven una casa nova, un reallotjament, atendre-les mitjançant una cosa que aquesta llei permetia, que era demanar a les entitats financeres la cessió obligatòria. Nosaltres podíem demanar, cada cop que teníem una necessitat de reallotjament a serveis socials, un pis dels pisos buits que els bancs tenen a Cardedeu. I aquests pràcticament són un centenar. Llavors, això era l'eina que a nosaltres ens havia de servir per atendre les urgències. I ens hem quedat sense aquesta eina. Per tant, ara el que estem fent és, bueno, doncs, tenim converses amb diferents entitats financeres, hem demanat que cedeixin, però en aquest cas no els podem forçar a fer-ho, sinó que hem demanat que cedeixin voluntàriament els seus pisos a l'agència, i en tot cas el que sí que tenim i el que estem treballant és una ordenança sancionadora amb la qual, doncs, bueno, hem d'acabar de muntar bé quin serà el circuit, perquè el que no volem és que totes les sancions que comencem acabin recorregudes al Tribunal Contenciós Administratiu. De fet, el que volem en primera instància és que ens cedeixin efectivament els habitatges, però en el cas que no ho facin, doncs el que estem fent ara és preparar una ordenança perquè ens permeti sancionar-los. I a més, ja estic parlant ara, això el que explicava bàsicament és la part d'entitats financeres, a més, doncs d'alguna manera estem mirant de quina manera en aquests 430, hi ha 100 d'entitats financeres, però n'hi ha 300 que són de particulars, doncs de quina manera podem arribar a pactes i enteses amb els particulars perquè ens cedeixin alguns d'aquests 300 habitatges. De fet, ja hi ha algun particular que n'ha cedit algun, però estaria bé que fossin força més persones per tal de tenir un parc d'habitatges de lloguer assequible a Cardedeu, que és el que vam dir que volíem. I val a dir, per afegir, que no és que aquesta eina que teníem, la llei 24/2015, no és que nosaltres, l'Ajuntament de Cardedeu, pensés que era l'eina que a nosaltres ens satisfaria i, per tant, no exercíem les nostres competències, sinó que realment era notòriament conegut que era una eina que podia ser bona, que estava realment en procés i que tenia algun hàndicap, però que acabaria sent una bona eina, i tothom estava amb això. A més, el recurs va arribar al darrer Consell de Ministres que determini legal per presentar un recurs d'aquestes característiques. Sabíem que política espanyola hi havia això en tràmit, però realment fins a l'última hora s'ha tombat fa relativament poc. Fa cosa d'un mes o 3 setmanes. Vull dir que realment, a més, havent-hi una necessitat provada i acreditada de que una sèrie de famílies requereix aquesta assistència que la llei donava, i a més, sent una llei que venia des de molt avall, amb moltes firmes, i aprovada de forma majoritària, o no majoritària, absolutament majoritària, i de 100% de vots en el Parlament,
Bueno, hi havia l'esperança que potser seria esperança de l'Ajuntament de Cardedeu i tants altres ajuntaments que es troben en la mateixa situació que nosaltres d'haver de respondre a uns requeriments que, pels que necessitem eines i, bé, i si no, doncs, les altres opcions que no les hem deixat mai de treballar però que lògicament costen una mica més en el temps. Bueno, malgrat tots els malgrats, sembla que esquivem la pregunta i no l'esquivem, eh? Vull dir que hem fet moltes coses, en podríem haver fet més, sí, algunes no per culpa nostra i d'altres segurament que, òbviament, tot es pot fer millor sempre i segurament ho podríem haver fet millor, però vaja, en tot cas és un tema que ens importava i que ens importa i que hi dediquem hores. I com els està funcionant el fet de treballar això amb regidors creuats, no? Tant d'Esquerra com de la CUP? La veritat és que crec que... Benet, però jo crec que no, de moment tenim una molt bona cohesió a nivell de govern, no hem tingut, ho puc dir tranquil·lament, i no falto la veritat, no hem tingut cap tema en què hi hagi hagut una controvèrsia, lògicament, els temes fem reunió de govern cada dijous, es debaten tant a fons com faci falta, i de moment hem anat, bé cert que hi havia, veníem d'on veníem d'uns programes de govern, d'uns programes en campanya amb moltes similituds, i d'un pacte de govern molt ben tramat i un projecte o un pla d'actuació municipal pels 4 anys de mandat molt clar i concret amb una sèrie d'actuacions que els que hi creiem fermament i per tant, com que sabem que és aquest el camí que tenim traçat, el com segurament a vegades és el que toca, és ajustar una mica alguna cosa, però no hem tingut cap controvèrsia. No, controvèrsies... Com a mínim, de moment, no n'hem tingut. Llavors, bueno, vull dir que està clar que no tot és planificable, però és veritat, com diu l'Enric, que veníem de... No sé si programes electorals coincidents, però sí que hi havia prou afinitats, i està clar que tenim tant un pacte de govern com, posteriorment, llavors, un PAM que mira de materialitzar-lo en el que és l'acció municipal, que traça unes línies molt clares i, bueno, el camí és prou ample el que marca això. Fora del camí, doncs, home, segur que hi ha altres punts i no... No sempre potser estarem d'acord en tot i, en tot cas, en aquests moments, si hi són, doncs tenim prou espais de debat, d'interlocució, de deliberació per tal de resoldre-ho. I una de les coses que deien vostès era que volien garantir un govern més obert, transparent i participatiu. I una de les crítiques, no, que es repeteixen ple rere ple per part de l'oposició és aquesta falta de diàleg i de participació. Una mica, què és el que està anant malament aquí? Realment costa, eh? Quan avui, sortint de casa venint cap aquí, pensava una mica en això, perquè realment alguna cosa es pot haver fet malament. Segurament sí, hi ha alguna queixa, i per tant, qualsevol queixa s'ha d'acceptar com a tal. El que passa que, clar, tampoc sense treure de mare alguna crítica, no? A veure, crítiques de l'estil de que som l'Ajuntament menys transparent o participatiu de la història de la democràcia de Cardedeu. Home, això segurament és portar fora de mira. Nosaltres creiem que no, i a més ho fem amb l'absolut convenciment que no, que volem col·laborar i participar. Sé que el fet que hi hagi un equip de govern cohesionat i que hi hagi una majoria absoluta pot fer pensar que això és així, però realment lluny de la nostra voluntat, i si hem de buscar mecanismes els intentarem trobar, perquè de veritat que la voluntat de participar i d'explicar i de compartir decisions, sobretot les importants, hi és. El que està clar és que, per altra banda, hem vingut a fer una política i tenim un pla d'actuació traçat. No s'entengui que això vol dir canviar necessàriament els nostres objectius. Podem buscar la millor manera de fer, de portar-los a terme, però tenim el que tenim i per això hi som. Bé, de totes maneres, quan nosaltres reivindicàvem la participació i la seguim reivindicant i fem prou esforços per facilitar-la, volíem dir moltes coses, i algunes de les coses que volíem dir o s'han materialitzat o es materialitzaran imminentment. Vull dir que hi ha una revisió del ROM per tal que segurament els plens siguin un lloc més fàcil i on la ciutadania pugui intervenir directament, per exemple. Vull dir que hi haurà ara mateix una part del pressupost de joventut que es participarà i per tant hi haurà diferents joves que podran entrar a deliberar i a decidir de quina manera volen gastar una part del seu pressupost. Hi ha una pila de comissions, la Comissió de Medi Ambient, la Comissió de Mobilitat, i una pila de comissions que estaven hibernades i que es reprendran. Per tant, la participació en molts aspectes ha millorat. El que és veritat és dues coses. Que ara mateix hi ha un govern que té majoria, i això per nosaltres segurament pot ser temptador, i per tant potser sí que hem de fer una certa autocrítica, en el sentit que, com que hi ha molts moments que no necessitem estrictament
parlar, doncs, potser no ho hem fet prou, o sigui, jo crec que ho hem fet, però en tot cas està clar que se'ns ha dit unes quantes vegades que no ho hem fet, bé, doncs és una cosa que òbviament podem revisar. El que passa és que està clar que aquest ser majoria per part nostra, que segurament també ve més o menys en pes pels nostres temors de no tenir temps de fer-ho tot en 4 anys i aquesta mena de coses, no? Vull dir que potser nosaltres en alguns moments hem tirat més milles o hem anat més de pressa del que tocava i podem fer aquesta autocrítica i ho podem revisar. El que és veritat també és que ser un govern en majoria pot tenir aquestes servituds, aquests problemes, aquests inconvenients. Ser l'oposició d'un govern en majoria segur que també fa accentuar aquesta sensació de que no et fan prou cas i per tant, bueno, vull dir que haurem de trobar la manera de que ens sentim tots prou més còmodes, no tant nosaltres com l'oposició, per governar de manera participada i a la vegada de manera prou àgil, no? Sí, l'anem aprenent. Clar, el ROM seria un dels mecanismes, però que passa que, com deia en Benet, no és l'únic, el ROM, aquest reglament orgànic, eh? De fet, hi ha grans debats en el sentit de dir, bueno, els plens ve poca gent, bueno, canviem els horaris... Perquè la idea que seria canviar els horaris, localitzacions, que les associacions presentessin mocions... Sí, toca tots aquests àmbits, la possibilitat de fer un ple fora de l'establiment pròpiament de la sala de les columnes... I això quan? Això, pel mes que ve, hauria d'estar el ROM acabat, i per tant estarem parlant després de tornar a vacances. També vam fer una prova amb horari de conciliador, que també acaba sent, si no, com hem dit sempre, amb el tema de la reforma horària, si no hi ha una reforma global, també acaba significant un hàndicap per la problemàtica dels que voldrien assistir i estan en hores de feina. Sortir fora, celebrar fora, celebrar en diferents moments... El que passa que el ple, desenganyem-nos, el ple té unes competències i els plens que siguin distrets i acollidors perquè la gent pugui venir a exposar o escoltar un divertiment no ho serà. És difícil. Però sí que obrirem la possibilitat de fer preguntes directament per part dels ciutadans o a través de no haver d'entrar només mocions a partir de la participació dels diferents grups polítics o... Bueno, busquem aquestes alternatives per poder donar entrada i ser una mica més participat. A veure si... Hi ha molts altres camins, eh? Com deia, molts aforaments on... Bueno, i molts altres espais de participació, exacte, més enllà del propi ple, està clar. Perquè a part d'aquesta crítica per part de l'oposició, també, per exemple, amb el tema del carril bici cap a l'escola Can Manent, tots els veïns d'aquella zona es van queixar que no se'ls havia notificat o que no havien tingut la prova informació i es van trobar un dia que ja estava el carril fet. No sé si aquí també veu fallar o... Trobades amb els veïns se n'havien celebrat i més d'una i més de dues. I alguna fins i tot beneint una mica aquesta solució. El que passa que després va resultar que la representació que havia assistit a la trobada doncs no era prou significativa o no tenia aquesta... o es havia atorgat aquesta representació que potser no tenia. Però es van fer intents. El que passa que bueno, hi ha coses que no agraden a tothom, això ho sabem, els canvis de model són sempre complexos, però bé, si algú s'ha sentit no prou escoltat o no prou participat, haurem de, com hem dit sempre, haurem de buscar les maneres d'arribar-ho, perquè si algú tens una queixa que pot ser més o menys general, intentarem abordar-la, només faltaria. El que passa és que tornem on estàvem, eh? I de fet això és una qüestió que quan els veïns van ser al ple, com a mínim vaig provar a dir prou perquè no sé si es va sentir gaire perquè va ser un ple una mica accidentat, però vull dir que en tot cas els espais de participació són els que són i no sempre la participació o la veu l'ha de tenir qui està afectat. Òbviament els afectats han de tenir veu, però aquí hi ha moltes altres veus, no? Vull dir que hi ha unes famílies que van a aquesta escola, de fet hi ha un conjunt de ciutadania de Cardedeu que té dret a decidir quin és el model de mobilitat que vol pel poble i a més, òbviament, el fet d'implantar el carril bici era una cosa que venia de llarg, que venia de lluny i que estava perfectament materialitzada, claríssima, en els programes dels dos partits que vam acabar fent un pacte de govern. Amb la qual cosa, bé, òbviament toca trobar espais per parlar amb tothom i segurament es pot informar a tothom amb més anticipació. El que passa és que aquí hi ha més qüestions, no? I llavors el lloc i la forma en què es prenen les decisions és una altra de les qüestions que hi ha aquí i em sembla que aquí tampoc no s'ha fallat bastant. Perquè no sé quina altra autocrítica es feu, a banda d'això del pecar potser de la majoria absoluta, que és el que es podria estar fent millor? Bé, el gran tema, òbviament,
és emprendre realment les actuacions que vols dur a terme, perquè hem dit i repetit que no en fem prou en fent de gestors de l'Ajuntament, sinó que volem fer política, no, també. I, és clar, tens il·lusions i tens ganes de fer... Tens molts objectius que traces i potser no saps prou engreixar la màquina per fer-ho tan ràpid com voldries o posar els mecanismes oportuns. Som nouvinguts en el món municipal, no desconeixedors absoluts de l'administració també local, però esclar, sí que hi ha mecanismes i potser alguna mancança en aquest sentit de no haver pogut anar prou de pressa en els mesos, diguéssim, d'octubre a desembre, que d'alguna manera serien aquells en què acabaven d'arribar, no acabaven de conèixer ben bé els mecanismes. Jo crec que a partir de llavors hem arrencat i anem embalats. I no sé quins projectes queden per complir amb el que queda d'any. Veiem al principi, no, que aquests, els eixos que us plantejàveu al principi s'han anat complint. A partir d'ara, així, o sigui, el més imminent, què seria? Queden moltes coses, de fet. Vull dir que les coses que s'han fet, segurament, les que s'han fet i les que s'han embastat o les que s'han començat, eren les que eren factibles de fer en aquest termini, que, com deia l'Enric al principi, és escàs perquè ni tan sols estem parlant d'un any. Vull dir que ara mateix, a l'últim ple, el que portàvem precisament era l'aprovació d'una societat mercantil, on hi ha una de les coses que vam dir també en el pacte de govern i que portàvem els diferents programes, que era la gestió directa de serveis. Clar, això és una cosa que ara mateix tot just treu el cap i no es materialitzarà fins al llarg dels propers anys. Hi ha qüestions que també estaven en el PAM i estan molt clarament explicitades, com són aquelles vinculades a l'ensenyament i a la prioritat per a la infància i la petita infància, que aquí tot just estem començant a parlar de quina mena d'accions emprenem. Hi ha moltes coses, de fet, més enllà d'aquestes, que estan a les beceroles. I, de fet, perquè abans no et responia la de l'autocrítica, vull dir que hi ha una qüestió que a mi em sembla transcendent, que potser, malgrat fer uns quants anys que treballo a l'administració local, tampoc no havia vist tan clara, que és que hi ha coses que costen molt de fer des de l'escala Cardedeu, no? Des de l'escala poble. Vull dir que no n'hi ha prou, no?, que els cardedeuencs i cardedeuenques tinguem molt clar quina mena de poble volem. Si aquesta mena de poble que volem no està una mica en consonància amb el que vol la gent de Llinars, els de Granollers, els de la Roca i els de més amunt, no? I per tant, bueno, vull dir que aquí tenim una posició i està clar que sabem una mica quins són els nostres objectius, però potser ens tocarà, i una cosa que fins ara hem fet relativament poc, i en tot cas jo segur que menys que tu, perquè l'alcalde, com que sí que té un rol de representació, encara es troba més gent, però nosaltres, bueno, vull dir que la resta de regidors portem menys, bueno, sí que tocaran molts aspectes, no?, veure com vestim determinats serveis i determinats objectius nostres en aquest marc més general de la comarca o fins i tot de la segona corona de la metropolitana, no?, perquè hi ha moltes coses que ens afecten i que van més enllà de les nostres fronteres. El temps passa molt de pressa, la veritat és que ha passat un any i ja tornes a estar... Ens passa la setmana a setmana, quan ens trobem el dijous, tornem a tenir reunió de govern, gairebé sembla que haguem sortit de l'anterior, ens passa de ple a ple, que fins i tot fem el comentari de dir, ja tornem a tenir un ple i sembla que també estàs encara tot just païnt el ple anterior, i ens passarà ara amb pressupostos. Vam arribar al mes de juny-juliol, vam haver d'aprovar uns pressupostos de 2015 que no havien estat aprovats per l'equip de govern anterior. Vam treballar el novembre-desembre pressupostos per l'exercici 2016 i estarem ara començant a treballar pressupostos pel 2017. Per tant, haurà estat en un any, haurem treballat tres pressupostos. La veritat és que, bé, els primers van ser, els ja vam dir-ho i repetir, que no eren els nostres. Els segons segurament ens va caure en algun moment una gerra d'aigua freda, desitjant poder trobar una capacitat de gestionar recursos públics que no va ser tal o no és complexa de fer-ho. Aquests ja són una mica més, ja són... Aquests els coneixem, coneixem els mecanismes i hem de poder explicar-los degudament i poder treballar-los molt bé. I per això ho voldrem fer ja començant des de ja, a començar a tramar aquests pressupostos pel setembre, tenir tancats els ingressos, a l'octubre les despeses, explicar-los i acabar any amb pressupost aprovat. Per tant, el pressupost és també una mica la mare dels ous en aquest tema. Bé, doncs moltes gràcies. Els desitgem molta sort i que puguin continuar assolint tots aquests objectius. I ja ens veiem aviat. Moltes gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres.